Una quarantena de persones han gaudit aquest dissabte de la trobada d'acordionistes a Bigues i Riells que organitza la Coral Amaran. La Torre Eiffel i les banderes franceses han estat protagonistes, ja que la trobada s'ha dedicat a la música francesa. Un total de 6 acordionistes han interpretat diverses cançons i valsos francesos. Aquest any, enguany, doncs, l'hem dedicat a la música francesa, a París, i hem posat aquesta temàtica, cadascú doncs, escull una miqueta el seu repertori, i a partir d'aquí, doncs, si pot incloure alguna música, alguna cançó relacionada amb França, doncs molt bé, millor. Molt bé, llavors ja estem. O sigui, cadascú farà algun tema, alguna cançó que li agradi. A mi m'agrada la música improvisada i tocaré alguna cosa tipus acordió manouche. La trobada ha arribat aquest any a la 22a edició i per quart any consecutiu s'ha dedicat a una temàtica concreta. La Coral Amaran espera seguir sumant anys d'experiència en una trobada que ha tingut i tindrà caràcter internacional. Bueno, això fa 22 anys que aquesta senyora, junt amb el Andreu Camp, que va morir l'any passat, van pensar, per què no fem una trobada d'acordionistes? I van començar dos o tres, i van, doncs 22 anys que portem fent aquesta trobada d'acordionistes, i mira, la gent ens estima i segueixen venint. Home, ja són paraules grans, no? Perquè després de 22 anys i encara seguir fent-ho i tenir gent que cada any, any rere any, van tornant amb nosaltres, és una gran satisfacció. Durant tot el matí, la quarantena de persones que hi van assistir van gaudir de valent amb el so i la tonalitat tan característica de l'acordió.